Tot està a punt perquè demà parteixin cap a Catalunya els dos contenidors de residus càrnics que no poden tractar-se a la planta de Llucmajor. A l'escorxador de Palma ja duen 24 hores de feina i asseguren que les molèsties han estat mínimes. Dos contenidors com aquests sortiran cada dia del port de Palma cap a la península perquè es tractin els residus càrnics del seu interior. El primer ho farà demà. A Merca Palma fan feina per adaptar-se al canvi, encara que no els suposa gaire mal de caps. Estem adaptant aquests moments a tots els circuits, les altures, perquè el contenidor aquí és una mica més alt i llavors, bueno, hi ha quatre coses que s'han d'anar polint. Suposo que haurem de fer una petita teulada perquè el contenidor té la boca tota oberta i els altres tenen boques petites, però el fer cap és exactament igual. En aquest tipus de dipòsit s'hi poden carregar entre 10 i 12 tones de residus. El gerent de l'escorxador calcula que en faran falta 6 per tot Mallorca. Els dos que sortiran diàriament cap a la península, els dos que arriben i els dos que s'han d'omplir de dilluns a divendres. Per una altra banda, Joan Sastre negocia amb l'empresa de Lleida la possibilitat de llançar al mateix contenidor les restes més perilloses dels animals, catalogades de nivell 1. Aquest material es tracta de la mateixa manera que la resta de residus, encara que suposa un cost elevat per l'empresa de Mallorca. Jo suposo que si aquest residu al final s'elimina com si fos un residu de categoria 1, al final el que farem és eliminar el tema del congelat i abocar-ho tot amb aquest sistema, el qual ens simplificarà moltíssim la feina i, per suposat, abaratirà el cost del tema congelat. L'escorxador de Palma és el més important de l'illa i d'aquí en surten cada dia desenes de tones de carn.